Prop de 30 persones han participat a la segona edició de Pintem la paret de l'estació, una iniciativa que es va fer per primera vegada fa dos anys i que consisteix en convertir el mur del pàrquing de l'estació de Renfe en un espai d'art urbà. Una paret de 125 metres cedida per Comsa, on els artistes tant del Prat com d'altres municipis han pogut pintar 20 superfícies d'uns 5 metres cada una. Totes les obres s'han mantingut quasi intactes durant dos anys. La veritat és que hi ha un respecte molt gran entre els propis grafiters i entre els propis artistes i, a més, tot aquest art dignifica moltes vegades les ciutats. Aquests espais grisos que a vegades tenim a la ciutat, pintar-los i, a més, pintar-lo majoritàriament amb gent de la localitat, amb artistes de la ciutat, no obstant, sí que ens agradaria treballar per aconseguir altres parets, a lo millor cedides per gent privada, i a més, a partir d'aquí, anar fomentant en diferents espais de la ciutat diferents disciplines de l'art urbà. Com a novetat, en aquesta convocatòria s'han mantingut algunes de les pintades de l'edició anterior. En total s'han conservat quatre obres, dues escollides per la ciutadania, una de Laia Ruth i una del col·lectiu Néstor i Júlia, i dues del jove pretenc David Martos, que va morir recentment. També per una petició ciutadana vam conservar les d'un artista local que ens va deixar farà menys d'un any, que és el David Martos. Vam conservar les dues obres que va fer el 2014. A més, tenim un mur que ens el va demanar els amics i familiars del David Martos per fer-li un homenatge. I a més, van donar la possibilitat que a través d'un procés participatiu a la web de Joves Pomprat poguessin salvar-ne dues més. Un dia de trobada i commemoració que ha permès als participants expressar el seu art a través d'aquest mur de la ciutat. Yeah.